Sou aquí per participar en l'acte de presentació de la campanya Tu ets Viladecans. Vosaltres, que representeu la ciutat en diferents àmbits, sou l'eix central d'aquesta campanya, perquè persones com vosaltres sou el veritable motor que mou la ciutat cada dia. Sou les persones i les entitats que, no em cansaré de repetir-ho, feu possible que es portin endavant les accions amb la vostra il·lusió, amb les vostres creences, amb el vostre exercir com a ciutadans de Viladecans.